Estimats opositors i opositores d'Oposites Fàcil, anem a veure quin tipus de personal tenim al servei de l'administració pública. Doncs bé, com pots veure en aquesta transparència, tenim dos grans grups. Per una banda, els empleats públics i per altra banda, els no empleats públics. Dins del personal al servei d'administració pública empleats públics trobem funcionaris de carrera, i us poso igual a funcionaris. Per què? En el Reial Decret Legislatiu 5/2015 fa referència en aquesta categoria com a funcionaris de carrera, però en el Decret Legislatiu 1/1997 els anomena funcionaris a seques. Ho dic perquè en les preguntes tipus test podria sortir l'una o l'altra. Després tenim la categoria de funcionaris interins. Funcionari interí ho anomena així Real Decret Legislatiu 5/2015 i personal interí al Decret Legislatiu 1/1997, que són aquests funcionaris que estan de forma temporal a l'administració pública per temes d'extremada urgència i necessitat. Després tenim el personal laboral, que passen a treballar a basar-se en dret de treball, en dret contractual, en dret laboral, no dret administratiu com les altres dues, i aquest personal laboral té un contracte per escrit. I després tenim a nivell d'empleats públics el personal eventual que fa tasques d'especial confiança, d'aquests que l'anomenen a dit i fa coses d'especial confiança. Tot això és empleat públic. A més, dins del personal al servei de l'administració pública tenim un altre grup que no és empleat públic, però sí és personal al servei de l'administració pública, que això és el personal directiu professional, que porta a terme tasques de direcció. Et recomano que te'n vagis a la web i consultis totes les definicions d'aquests tipus d'empleats públics. Moltíssimes gràcies per la teva atenció.